passa, Camp Nouers? Molt benvinguts un altre dia al canal. Avui tindrem un resum de les obres molt complet. D'acord? Sortirem a donar la volta. Ho he gravat des del balcó divendres i avui, a dissabte, sortirem a donar la volta. I moltíssimes novetats, formigonats espectaculars per la part del lateral. També hem col·locat moltíssimes més peces per la part superior i ja us dic que el vídeo d'avui val molt la pena perquè també hem pogut fer un travelling lateral per la zona del Gol Sud, ja que no hi havia pràcticament cap bomba de formigó ni cap grua i per fi estàvem tranquils. També, menció especial, moltes gràcies al Carlos Robles de Bordats Roses, d'acord? Mireu quina gorra més xula m'ha fet. Me l'ha fet totalment de bona fe, així que jo li agraeixo moltíssim. I ja et dic que avui, doncs mira, el patrocina el vídeo. Deixaré el seu Insta a la descripció per si voleu veure les cosetes que fa i poquetes cosetes més. Així que quedeu-vos perquè el dia d'avui estarà molt i molt xulo. Veu un resum molt carregat de novetats i, com sempre, comencem des del balcó. I ja estem aquí, ja estem a les altures, mirant des del balcó totes les novetats que tenim. Ens ha tocat el Benfica, això ho estic gravant la tarda de divendres, pràcticament ara són les 6 de la tarda. I avui gravarem, just que ja hem comentat, farem el resum de l'actualitat des de les alçades. A veure si no passa res molt rellevant en aquestes poques hores que queda i demà al matí acabarem de rematar-ho tot des del carrer. I des d'aquí dalt comencem, per exemple, amb la quantitat de metall que han col·locat a una velocitat realment vertiginosa. És una passada, han omplert tota aquesta zona frontal, el córner amb el lateral, amb Gol Sud. I aquí tenim una viga més d'aquestes vigues enormes que estan conformant la part interior. Aquí sí que ja serà per on reposaran els primers seients de la tercera graderia, per aquí sobre d'aquestes vigues. I la veritat és que no han parat. Els que heu seguit el directe durant aquests dies i probablement el de dissabte també estarà a tope. Mireu l'estructura metàl·lica, quin volum ha agafat, és una barbaritat. I de fet, anirem ara cap a la zona del pàrquing perquè sembla que també volen pujar una encavallada. D'acord? Veieu també tota aquesta zona que han formigonat, però primer anem a donar un cop d'ull. Aquí la tenim massa bonica. Molt ben col·locadeta. I també ens hem fixat que hi ha un fotimer de plataformes de lavadores per tot arreu. Ja no sé que aquelles estiguin col·locant alguna viga, que diria que és exactament el que estan fent. Bueno, doncs igual ens deixen l'encavallada per més endavant. Demà, quan baixem a terra, veurem, encara queda per col·locar una superviga en aquell pilar, que veiem els dos sortint en H, on diria que no, diria que allà només falta l'encavallada intermitja. Una barbaritat, la veritat és que estan accelerant i de quina manera totes les novetats. Però bueno, continuem per la zona d'aquí, mireu tots els panells de formigó preformat que han anat col·locant ja a la part superior de la que serà l'anella VIP. Ja van allargant tota aquesta àrea que ja tenien formigonada i col·locada en panells de formigó. I també acabem de donar un cop d'ull a tota l'estructura. Tota la part de pilars. L'altre dia en teníem uns quants, ja veieu avui la quantitat de pilars, tot això està folrat totalment. I d'aquestes vigues costella enormes per la part que ja tenim formigonada des de fa temps, podem veure com els treballadors no paren d'anar col·locant vigues. Mira, allà, per exemple, amb les eslingues estan assegurant probablement una altra d'aquestes vigues enormes. I allà en tenim una altra encavallada preparada. És espectacular perquè, òbviament, van emmagatzemant tot el material i després les munten. Allà veiem com estan muntant una d'aquestes encavallades petites que té l'aspecte de ser d'aquestes encavallades intermitges que a vegades tenim a la part del muntatge i just aquí davant també estan muntant-ne una altra. D'acord? Repartit per tot arreu, aquí la tenim. Veieu com
Han anat muntant aquestes peces com si fos un trencaclosques, i per trencaclosques també el que estan realitzant dia sí, dia també, els encofradors, que estan acabant d'ajustar tots els panells d'encofrat, sobretot per aquesta cantonada. I també veieu els treballadors de ferralla com estan entrenant tota aquesta zona, que és molt i molt complicada. Al final ens estem ajuntant a una cantonada que ja teníem formigonada des de fa bastant temps, bastantes setmanes, i veiem com estan acabant de col·locar tot el necessari perquè no fugui res de formigó un cop tinguem enllestit tots els panells d'encofrat d'aquesta zona. Ganes de com ho rematen aquí, això òbviament encara no està rematat, falta per col·locar potser alguns panells d'encofrat, però temps al temps, cosa de setmanes, tot això ja ho tindrem totalment cobert. Continuem també anem a rematar el gol sud, d'acord? A part dels formigonats de les zones intermitges que no podem veure, com aquí tenim aquesta part, d'acord? Mireu que llisa, que maca, com tenim els panells encofrat per la zona exterior, d'acord? Delimitant tot el que seria la caiguda del formigó per la part de fora, i mireu com tenen delimitat just amb la cantonada de l'esquerra, que podrien continuar perfectament formigonant per aquesta zona un cop ja vagin enllestint. A mi el que m'ha cridat més l'atenció, d'acord, d'aquest gol sud, no és ni la col·locació de noves bigues, de que ja anem molt endavant en tot el que és pràcticament aquest tercer nivell, sinó que, ostres, feia molt i molt temps que veiem tots els pilars formigonats, descoberts, però, ojut, tenien aquest d'aquí, que eren aquests pilars que tenien com una execució especial a la part superior, que tenien una biga travessera just a la part superior, i que dèiem que per això, perquè encara no havien realitzat el muntatge dels panells d'encofrat, no els havien ajustat per poder realitzar doncs, aquest formigonat. Doncs sembla que ja ho tenen perquè han començat a col·locar els panells inferiors i en pocs dies suposo que tindran enllestit el que és la zona superior d'aquests panells. A part, aquí al gol sud també ens permet veure com aquests panells... És xulo perquè veiem els ramats, per exemple, d'aquesta zona, aquesta espècie de barana que separarà el nou muntatge de l'anterior. Tindrem més lloc baixant cap a baix, i mireu els panells que havien col·locat per fer les escales d'accés que juntaven les dues estructures. Mireu com ja estan col·locant la ferralla. Ja han començat a trenar-les, fa cosa d'una setmana. Aquests panells eren totalment llisos i ara ja veiem com han començat a trenar tota aquesta zona de material, com tenen tot el material emmagatzemat i com els van col·locant. Òbviament aquests són, és un treball més fi, no és tan feixuc potser com el que tenim a l'exterior, però tot i així porta una feinada increïble. La veritat és que els panells doncs, ja els tenim col·locats i simplement és anar col·locant la ferralla per sobre i després els panells perquè, per donar-hi forma i fotre-hi el formigó. Un formigó bastant més líquid que el que, per exemple, tindríem segurament per les zones exteriors. Com a mínim el dels pilars sí que era més líquid, no recordo ara el nom, me'l podeu deixar als comentaris si el recordeu, però sé que era una composició diferent, òbviament perquè la seva execució és més difícil, perquè ha d'arribar a més profunditat sense deixar cap forat. Llavors, a part de totes aquestes novetats, que tenim aquest pilar nou que formigonaran, les escales que ja l'estan començant a col·locar les vares metàl·liques per formigonar-les, la col·locació de l'encavallada i de totes les bigues superiors, que ja estem pràcticament a punt de veure com en desapareix l'estadi. A part de totes aquestes novetats, ja podem anar tirant cap al pàrquing, i crec que algun cop m'ho heu dit, però, ostres, això d'aquí... Això de color blanc, què creieu que és? És que jo cada cop que ho veig és com quan veus, si fos un videojoc o quan veus una imatge que en algun lloc no han acabat de desenvolupar bé i veus els píxels enormes i no ho pots determinar, doncs és igual, és com tot molt definit, tot en un sentit, i arribes aquí, veus aquests
trossos de color blanc i penses, hòstia, què és això? Doncs com sempre, si ho podeu deixar als comentaris, sisplau, a veure si ho traiem entre tots o algú que tingui més coneixement, òbviament que ho digui. Tota aquesta zona, veieu com està creixent també cap a la zona de travessera de les Corts. Aquí tenim un petit reducte de panells d'encofrat que veiem que no hi estan col·locant ferralla per la part superior i no sabem per què, però veiem com ja ho tenen perfectament delimitat. Algo deu estar passant, perquè si no també l'estaríem donant canya a aquesta zona, o potser primer els interessa més acabar tota la part que està, doncs, bueno, colindant amb l'estadi. Llavors, a part d'aquesta zona, ara sí que anem al enorme tros que vam formigonar l'altre dia, fa qüestió d'un o dos dies, i veieu com ja han col·locat material a sobre, però mare meva, ja tenim formigonada tota aquesta capa, ja hem cobert les 2 places de pàrquing, fa cosa d'uns pocs mesos començaven a col·locar tota la ferralla de la part inferior i en cosa d'això, de 7 mesos, ja ho tenim tota aquesta estructura feta, que és una barbaritat. També tenim els panells d'encofrat laterals, aquests probablement estiguin preparats per quan hagin de formigonar tota la part superior, doncs, fer de topall lateral. També aquí veiem com han col·locat aquestes fustes, això vol dir que ja ho han delimitat. A la que treguin tot aquest material i l'acabin de col·locar on toca per les parts superiors, veiem aquí que hi ha una gran diferència encara entre una zona i l'altra, la densitat d'una zona i la densitat de l'altra, a la que comencin a tenir ben enllestida i ben trenada tota aquesta part, començarem a fotre-hi el formigó cap a dins i ja tindrem tot això també enllestit. Doncs així tenim aquesta part. També mireu, per exemple, ojo, mireu aquells graons, que cuquis, com ja tenen enllestida aquelles entrades cap a la part de la segona graderia per accedir als passadissos d'accés a les boques d'accés de la segona graderia. I bé, a part de tot això, anem a mirar quant el material hi ha acumulat per tota aquesta zona, material, com han comentat abans, que van pujant a poc, però a part de totes aquestes execucions, després, quan sortim a donar la volta, recordo que això ho estem gravant en divendres a la tarda, demà pel matí sortirem, que segur que em plou, perquè sóc un gafe, però, bueno, encara que plogui sortirem igual. I demà també veurem la quantitat de contenidors han col·locat al cantó de la masia. Hòstia, no m'hi havia fixat. Doncs sí, demà baixarem, farem una repassadeta a tota aquesta part, que cada cop li queda menys. Cada cop li queda menys perquè mouran tota aquesta grues i coses que tenen a tota aquesta esplanada que veiem un cop acabin d'enllestir tot el muntatge d'aquesta base. I bé, a part de tot això, anem a donar un cop d'ull a la cantonadeta aquesta per repassar un altre cop la de bigues. Mireu la de bigues que tenen per tota aquesta zona a la que es decideixin a pujar bigues en sèrio. En un dia, pràcticament, tindran tota l'estructura gran feta, per dir-ho d'alguna manera. Veurem com puja tot aquest material, llavors començaran a muntar encavallades, començaran a muntar coses, però pujaran tot el material a sobre l'estructura i ja pràcticament quedarà muntar només l'interior. Ara estem un altre cop en una etapa on veiem molts canvis, visualment es veuen molts canvis, perquè quan col·loquen alguna cosa on no hi havia res. Òbviament hi ha una diferència molt substancial, però després entrarem un altre cop a la dinàmica de gent que anirà comentant cada dia no veo nada cambiado. Vale, molt bé. Però la densitat de metàl·lica de tota l'estructura segur que la veiem créixer i probablement perquè deixarem de veure també a l'interior com podem veure pràcticament ara. Ens han fotut aquesta punyetera viga aquí al mig, però encara podem veure que les 3 graons de dalt encara no estan amb el tractament superficial realitzat. Veiem aquells 3 graons i tota la resta encara queda
feina per fer, no ha avançat gaire en aquest aspecte. Sí que és veritat que han començat a col·locar moltes localitats, veiem la quantitat de localitats que tenim col·locades ja per darrere de les boques d'accés, mirem que un munt de capses preparades per col·locar-les, i quina pena que no veiem tribuna, però està darrere de tots aquests farragots. El que sí podem veure és que la tribuna encara no han realitzat el tractament impermeable. Encara continuen fent tasques de rehabilitació a la part on aniran els seients de la tribuna i probablement no els veurem col·locats tampoc perquè als ser seients més còmodes pel cul, amb un bon acolchado, bueno, encara trigarem en veure'ls. I vista la part de tribuna, també anem a repassar la zona superior on veiem que també no sé ben bé què estan fent. Potser és una zona per poder descarregar coses, però no, perquè les tenen descarregades per on els hi ha donat la gana. Veiem com han deixat palers aquí a mig sortir. Bueno, bon escenari que tenen muntat allà. I a part d'això, veiem la part de Gol Nord, que últimament veiem bastant moviment i diria que potser ja han començat a col·locar, té tot l'aspecte que han començat a col·locar la ferralla per la part superior. Així que en pocs dies probablement veurem com comencen a formigonar tot aquell recinte ja col·locat amb els panells de formigó preformat. La grua. Que tenim per la part de tribuna amb Gol Nord. Veiem també molts més pilars col·locats per la part de l'estructura superior, a baix no veiem gaires diferències. Les zones que no tenim encara amb el tractament superficial porten així des de fa molt temps, no ha hagut gaire canvi, igual que en els seients de la primera graderia, encara que no els veieu. Bueno, aquí n'hi ha alguns altres, després ja veurem les càmeres del club, però bueno, aquí hi ha els mateixos, aquí també hi ha els mateixos, i aquí hi ha els mateixos de pocs que abans. Aquí sí que han col·locat molts més, veiem com pràcticament arriba fins a dalt. Sí que hi ha una barbaritat la diferència de la zona de tribuna de la primera graderia, quina quantitat de seients han col·locat, i on no han col·locat seients veiem totes aquelles vares de suport que encara estan col·locades per rebre totes les localitats. Això d'aquí tampoc sé ben bé què és, la tira aquesta que s'han muntat aquí tan xula. Però bueno, a part d'això ja hem revisat tota la part de l'estructura. Com sempre, si creieu que m'estic deixant alguna cosa, sisplau, deixeu-me els comentaris, que us llegeixo i ho tindré en compte pel següent cop. I ara sí que després d'haver vist tota aquesta part, anem a mirar els que estan repassant el murete, que cada dia ja li queda menys per tenir-lo completament formigonat i fotre fora tota aquesta quantitat de terra. Doncs ara sí, vinga, després d'haver repassat tot el que podem veure i el que ens pot interessar des de les alçades, vinga, va, som-hi, anem cap al carrer. I per cert, no ho he dit abans, però tenim la imatge d'aquí del Gol Sud, d'acord? Com estan fent proves a l'interior del Gol Sud de com quedarà la il·luminació. Penjo la foto, és la foto que he vist a la portada i la poso per aquí, però la penjaré a Insta durant el dia d'avui també, perquè la pugueu veure més gran. Però ja estan quedant les coses perfectes. Bueno, avui començarem per la part del córner de lateral amb Gol Sud. No hi ha gaires màquines, així que podrem fer una passejadeta tranquil·la, com ja fa temps que no podem. Molt bé, comencem la passejada. Avui serà una passejada tranquil·la per la part de Gol Sud. Esperem que ja ens estem avançant, però ja podem veure, per exemple, el mur de contenció que recorrerà tot el lateral del carrer de Maternitat. Aquí el tenim, el que encara veiem alguns punts de ferralla, encara s'han de formigonar els remats superiors d'aquest mur, però, bueno, perquè això la idea és un mur que pràcticament de profunditat és una barbaritat. També el tenim per aquí sota, per separar travessera de les Corts, i tot aquest bloc de sorra ja li queden els dies comptats, perquè ara, com passarem per aquí al cantó, ja tenim tota aquesta part formigonada. Just aquesta cantonada,
que és la que estaven formigonant aquests dies. Hem vist com estaven rematant totes aquestes zones i ara tenim el foradot cap a la part inferior. Però sí que és veritat que, bueno, queda per retirar tota aquesta terra i fer el pàrquing fins a aquella zona d'allà. Com havíem comentat, havíem de tenir preparada tota la part que tenim aquí en el Gol Sud, perquè, òbviament, en algun lloc hauran de col·locar les grues, hauran de col·locar el material, hauran de col·locar tot el necessari per anar treballant també, igual que s'ha anat treballant directament en aquest forat un cop estava fet des de la part del lateral. Jo crec que un cop tinguem ja ben apanyat tota aquesta esplanada, ja podrem atacar aquella zona d'allà. Vosaltres què creieu? Nosaltres creiem que aquí muntaran, per exemple, la bomba de formigó i atacaran quan haguem de formigonar, haurem de col·locar el formigó de neteja, haurem de tornar a col·locar tota la ferralla, les armadures, els pilars, per créixer des de la planta -2 fins a la part superior. I ja mireu quin goig fa, mireu que acabada ja tenim tota aquesta part. Com comentàvem des del balcó, els panells d'encofrat laterals que tenim delimitant aquell desnivell. També aquesta zona suposo que a dalt li posaran un vallat o no ho sé encara molt bé com han de resoldre això. No sabem si hi col·locaran escales, però si col·loquessin escales ja directament jo crec que ja les haurien col·locat. Però al final aquest és un gran desnivell, s'ha d'anar amb compte que ningú es foti de lloros. I encara queda feina per fer per aquí a prop de just de la valla, que ens delimita amb travessera de les Corts. Però cada cop ja queda menys amb el que requereix a l'estructura metàl·lica, sobretot d'aquest primer mirador. Ara ens acostarem. Primer acabem de donar la volta. Fem la volta a aquest contenidor i ara també podem mirar cap a dalt com estan col·locant. Aquí tenim feina que estan realitzant en aquestes escaires que just estaven muntant aquí, en aquesta petita explanada, que ja tenim formigonada just en aquesta cantonada d'aquí on tenim la grua de color groc, un pèl abans, tal com vèiem també just des del balcó, com estan muntant, porten les bigues aquí, les peces metàl·liques i com un trencaclosques les van unint per crear aquests escaires. Aquests escaires. D'acord? I per aquí, bueno, mira, tenim un forat on podem veure, on podem anar veient també una mica més parts de l'interior, però aquesta zona, gràcies a Déu, ja li queda poc per estar ben enllestida. També la part de la porta, just des de dalt, el que comentàvem més és que encara queda feina per fer just en aquesta part d'aquí on veiem els panells d'encofrat d'Ulma que encara queden per delimitar-se lateralment. Aquesta porta és massa alta, així que l'anem a saltar, encara que per aquí tenim un foradet. I allà tenim encara més material de construcció i veiem com els panells d'encofrat per aquí van avançant. També és xulo veure ja de tan a prop tota la part inferior d'aquesta planta 0,5 que aquests dies estan formigonant. Veiem, ja havien formigonat les setmanes anteriors, veiem els panells d'encofrat, com els tenim col·locats per tota la zona lateral. I aquí les armadures que encara han de trenar per sobre d'aquests panells d'encofrat. Arribats al punt d'aquí, és just el que comentàvem, aquests panells, que lateralment encara, ja els estan resolent, han col·locat uns taulells, però encara no tenen gaire aspecte de certs definitius. I anirem veient com avança. Ara anem a veure tota la part aquesta de l'estructura que ja porta dies feta, que sí que veiem com han deixat els puntals de reforç sota l'estructura, on tenim col·locada el tros de grua aquesta que deu pesar 20 tonelades. Òbviament hem deixat els puntals de reforç
I anem a fer el travelling. No sé si es pot veure gaire, jo crec que està bastant fosc, tampoc puc veure-ho directament a les imatges. Però, bueno, ens hi passarem, perquè a la part de dalt no arribem, el pal no és prou llarg. Però, bueno, com dèiem, ja feia temps tampoc que no podíem fer travelings tranquils per aquesta zona. Veiem la part dels puntals. I tota aquesta part, si em podeu deixar els comentaris què anava a ser a l'estructura. No sé si posaran tendes, si això quedarà aquí foradat per fotre'ns, amagar-nos de la pluja o tenir també un espai on estar resguardats. Perquè al final tota aquesta part de l'estadi també, a part d'estar ple en dies de partit, serà un punt de trobada, no? Del barri, de la ciutat, qualsevol persona que vulgui donar una volta per aquí i venir a gaudir una mica del temps d'esbarjo, doncs aquí podria ser. Mira, justament aquí baix també vam aixecar un moment la vista. Tenim la plataforma elevadora col·locant l'escaire. En principi el directe diria que m'ha deixat ben encarat cap a aquesta part, cap a aquesta encavallada. Quan dic encavallada em refereixo, és una cerxa en castellà, d'acord? És justament aquesta part exterior que va fent triangles que la munten de cop. La munten a terra i l'aixequen i és un rectangle format per petits triangles que després col·loquen aquí a la part exterior o fins i tot a les parts intermitges també de... Aquí en tenim una més petitona. Doncs quan dic encavallada no em refereixo a vestides, les vestides són els andamios. Quan dic encavallada em refereixo justament a aquesta peça. Bé, continuem el travelling i ens anem acostant cap a la part de les escales. Mireu quin goig que fa, és una passada, és una puta passada. Jo us recomano que vingueu en persona a veure-ho. No es pot veure gaire coseta, però la veritat és que fa un goig espectacular. Així us feu també la idea del volum que té tota la construcció. Perquè ja us dic que no us podeu fer la idea si no hi veniu. Si no hi veniu és impossible. I tota aquesta part d'aquí tenen plena terra. Bueno, això encara ho han d'acabar de perfilar, però aquí tenim les escales per pujar a la part superior. Ui, més vestides. Aquestes vestides són lletges, Doncs teniu les escales per pujar just a tota la part superior. I ja tenim ganes que ens deixin. Doncs és això, us animo a que, si us voleu passar per aquí, a donar una volta, la veritat és que val molt i molt la pena. Vingueu un dissabte, passeu per la tenda del Barça i feu el pack completo, tu. Bueno, ens hem fet fora de la porta, però des d'aquí també podem veure just tota aquesta part que està canviant. Com estan foradant tota aquesta zona on abans teníem també part d'oficines i d'altres cosetes, com està canviant i com estan foradant també la part que ja tenen feta per anar creixent en estructura. Suposo que en pàrquing o bueno, alguna coseta han de fer, però veiem el moviment de terres, que és espectacular. I a veure com va avançant tota aquesta zona. I arribem a la cantoneta, una altra d'aquests punts d'observació. I a l'interior mireu com està l'estadi, mireu quin goig que fa tota aquesta zona, com va creixent i de quina manera tota la part on ha d'anar la gespa, com estan fent aquestes regateres, també mirem els dos corners que encara queda molta feina per fer, i ara ens canvien de camp exterior. També veiem com l'estructura va creixent, com passat per aquí, per la part de la dreta, com van foradant també i com van acumulant totes aquestes bigues per la part del córner de lateral amb gol sud.
La veritat és que estan... Quins blocs de formigó avançant d'una manera brutal, tota la part de l'estructura. I bueno, per aquí hauran d'anar aquesta espècie de construccions de diamant. Avançant. Així és per deixar-me els comentaris, perquè és una d'aquestes coses que... La part interior on van col·locant els seients, on encara queden per definir justament aquelles dues parts del córner, que òbviament les han d'acabar abans de començar a jugar, que estan fetes perquè puguem, quan fem concerts a l'estiu, podem entrar els camions i poder accedir a l'interior de l'estadi. Doncs aquella zona del Wallers encara queda, aquesta càmera encara està bé. Passejant tranquil·lament, mireu perquè al final com van fent les regateres a l'interior i la qualitat. La veritat és que la qualitat deixa molt que desitjar, mira. Mireu com es queden paralitzats i després ara començaran a caminar un altre cop. En fi. Això cap a dins, està posant el dia molt. Des de la part de la grua torre, ja aquesta sí, número 5, mireu també com van col·locant la ferralla, després hi passarem pel cantó, com van col·locant la ferralla en aquesta part 0,5 i ja tenen col·locat també les peces de formigó preformat en el córner de tribuna amb gol nord. I des d'aquí, bueno, a part de veure els córners, que encara dèiem que tenien feina, mireu com han començat a col·locar ja els postissos on aniran els seients de la primera graderia VIP. Llavors ara anem cap a fora. Bueno, cap a fora, cap a dins, perquè des d'aquí podem veure encara com estan fent una de les encavallades, com estan acabant. Després pràcticament veurem com en pugen una. Mireu com va pujant tota aquesta part també, tota aquesta part de l'estructura. Els ferrallers van fent-ho. Per allà ha d'estar el Barça Cafè. A l'esquerra ens queda el Barça Cafè i a la dreta ens quedarà la nova botiga. I la veritat és que ja fa un goig espectacular tota aquesta zona. Veiem com ja tenim tots els pilars fets. Hi ha molts moviments interiors, des de la imatge no es pot veure també, però mireu la quantitat de treballadors que en qualsevol moment fem un zoom d'imatge, comença a veure més treballadors a la part interior, acabant. El vidre està una mica brut, també li podríem posar un panyet, però bueno, també estan aquí fent algunes operacions a les parts inferiors, suposo, doncs per posar-hi llums i fer totes les instal·lacions necessàries perquè puguem caminar per aquí el millor possible. I després ja anem aquí a part dreta, mireu el foradot aquest, que serà una de les sortides de la botiga, probablement serà una de les sortides de la botiga, serà una de les entrades, la tindrem just aquí a baix, la botiga per dintre, òbviament serà incommensurablement gran, i per allà tindrem una de les entrades amb escales mecàniques i ascensors que ens portaran a la part de sota. En principi és espectacular perquè hi haurà molt poques columnes, la part aquesta de formigó s'ha fet d'una tirada pràcticament, columnes pilars, però, com dèiem, ja tenim moltes ganes de poder veure des de dins. I ja des d'aquí, des de la muntanyeta dels pixats i de les mosques, podem veure com van creixent les estructures, just les que comentàvem ara, des de la part del mirador. Veiem com van creixent aquestes estructures metàl·liques que probablement també ajudaran a delimitar el que serà l'explanada a la zona de l'estadi, i també, just aquí, ha d'haver-hi un Barça Cafè. Allà tenim... Uah, xaval, l'obra és tu gimnasio. El nostre col·lega de la calistènia marcant-se allà unes dominades
Estaria guapíssim, Sempre és la típica, mira, vamos, una, dale ya dos, dale que puedes, dale lo tuyo, venga, 43, dale la 44, bueno, llàstima. Ara, sí, és que estan en forma, Doncs aquí ho teniu, com va creixent això, com tenim ple d'obres a tot gas, col·locant ferralla, fent que creixin aquestes estructures, alçant-les cap al cel, i a poc ja les veurem com les comencen a formigonar i també ens començaran a cobrir tota la visió cap a l'altra banda. Però bueno, tampoc és que des d'aquí ja en tinguessin gaire, llavors no passa res. De fet, mira, aquí a terra tenen ja escales preparades per col·locar. Potser també són ja escales preparades per col·locar aquelles pendents que hem vist que serviran per unir la nova estructura de l'antiga, encara que ja veiem també com, per exemple, per aquestes parts interiors de l'estructura ja tenim algunes entrades fetes amb les escales preparades. No sabem si són per col·locar-les entremig o també hi ha com són escales amb formigó que ja estan preformades, justament les pendents que hem vist que estaven formigonant per la part del gol sud són pràcticament perfectes per col·locar-les sobre la pendent i ja deixar-te de romanços per haver de fer tota l'entablillada que correspon per fer les escales. Doncs, bueno, amb el nostre col·lega aquí fent uns quants exercicis més de quàdriceps, unes sentadilles pistola, anem avançant i anem tirant cap al mig del gol nord. I no avancem gaire, no anem gaire lluny, perquè aquí tenim també altres execucions. Veiem com amb les cistelles elevadores estan revisant tota la part de l'estructura, tota la part inferior, l'estructura que han de formigonar, tal com hem vist des de la càmera de la grua, aquella és la T5, aquella d'allà, que és on hi han col·locat probablement la càmera giratòria, amb una qualitat de, no sé, bueno, per no dir cap cosa dolenta, direm que no té gaire bona qualitat, però a poc segur que van millorant la qualitat, i si no, tu, Barça, un llama cuelga, i jo et monto allà una càmera 4K con connectivitat 4G, la mar de xula. Doncs aquí tenim els nostres corrants, com li estan donant per la part inferior, com ha crescut també aquesta estructura, han col·locat totes les panells de formigó preformat per la part exterior, per la part del mirador, i a part de tota aquesta part de l'estructura, bueno, ja està bastant enllestida. Tenim ganes de veure també com formigonen la part superior ja. Ja ho han fet en altres zones com el part del lateral, del centre del lateral, o el gol, bueno, el córner entre gol nord i la part de tribuna. Però bueno, xulo també poder veure tota l'estructura des d'aquesta zona d'aquí, mireu l'interior, com continuen treballant, adequant-ho tot. Com a mínim sí que es veuen molts treballadors, un cop t'hi acostes, mires les feines interiors, veus que hi ha feina a fer, però veus que hi ha bastant moviment. I també aquí tenim, per exemple, un d'aquests pilars que encara no li han fotut mà, encara no li han col·locat els panells d'encofrat, però ja, com hem dit, té aquesta viga superior, que probablement ja hem vist que al de gol sud sí que ja han adaptat alguns panells d'encofrat i probablement vagin fent un a un per no haver d'adaptar 3 motllos i haver d'utilitzar-los per 8 pilars. O sigui, fent un motllo per aquests 8 pilars o alguns més tontos que queden amb les vigues intermitges superiors. Ja els anirem formigonant, ja anirem veient setmana rere setmana com cada cop quedaran menys pilars per enllestir. Arribant cap a la zona de les trinxeres, avui m'estava fent la pregunta que no sé si val la pena ja posar-te a la part interior, perquè ara, mira, anem fent un petit travelling, també veiem com han col·locat tros d'encavallada ja a la part de gol nord, doncs podem anar veient com fent el petit travelling i a vegades no surt tan a compte acostar-nos a veure com van col·locant totes les cosetes. Abans, quan hi havia un bon foradot, sí que valia la pena acostar-nos-hi, però ara ja veieu tota aquesta esplanada de treballadors on estan acabant de col·locar tota la ferralla, estan col·locant, per exemple, a la part exterior els panells d'encofrat. També veiem una imatge des de la grua torre número 4 de com està creixent tota la part del pàrquing, tota aquella part on encara fa cosa de mesos van col·locar el formigó de neteja, estan aixecant els panells d'encofrat i els ferrallers que veiem més per la zona de gol nord, a poc es aniran extenent cap a les zones exteriors per anar cobrint tot això. Bueno,
També mireu quanta biga costella tenen acumulada per la zona del Gol Nord. I ja veieu també com va avançant tot el tema de l'estructura. És una passada. Ara que aquesta d'aquí veiem que l'han juntat, l'han unit, però pels pèls, Hem allà posat 4 passadors. 4 passadors aquí a baix i 4 passadors allà dalt. I au, a funcionar. Bueno, a poc, a veure si la setmana que ve ho veiem ja més enllestit, però també mireu com tenim tota aquesta part d'aquí pràcticament ja preparada, també perquè hi fotin la trompa del formigó i comencin a omplir tota la part aquesta 0,5, tota aquesta petita explanada plena de formigó. I just el que també us comentava de les feines interiors. Mireu a la part interior, realment està folrat de treballadors. Mireu també justament en aquesta zona d'aquí, pràcticament en el mateix requadre veiem 3 o 4, a l'esquerra veiem 3 o 4 o 5 més, a dalt veiem uns quants més. És una tònica que vas donant la volta pel camp i penseu que avui és dissabte, que hi ha bones hores extres ahir cobrades, però bueno, tot és poc per tornar el més aviat possible, però amb condicions. Res de tornar amb coses rares. Doncs vinga, anem a acostar-nos-hi, ens acostarem, tot i així, a veure què veiem més bé. Aquí estem a les trinxeres donant-li un cop d'ull i sort que ens hi hem acostat, perquè sí que val la pena. Veiem com estan ara mateix fixant amb les eslingues de color vermell. Tota aquesta encavallada per col·locar-la aquí dalt. Aquí tenim just probablement el cantó d'aquesta que ja tenim col·locada a la part superior. Doncs aquí tenim com estan acabant de fixar tota la peça, que no trigaran a pujar, i no és de les úniques coses interessants que podem veure des d'aquí, sinó que també podem veure una d'aquestes parts que ja serà on romandrà la tercera graderia, els seients de la tercera graderia. I aquí la teniu, aquesta viga, veieu amb tots els sortints, amb aquests graons metàl·lics, que no són graons, bueno, sí que són graons, però són per col·locar ja tota la part, probablement de panells de formigó preformats, que ja hem vist col·locats en alguna banda, doncs anar-los col·locant tots aquí sobre per anar creant les localitats de la tercera graderia. Probablement vagi connectat, per exemple, aquí dalt, on ja tenim, veieu aquesta part, aquestes encavallades ja col·locades on formaran part del tercer mirador. És una passada, això serà una passada. Aquí estarà connectat, d'acord, i anirà cap a la part interior. Cap a la part interior serà, veieu que espectacular, l'alçada que tindrà això i el muntatge també de tota la tercera graderia i de tota la coberta que encara queda. Ara anirem cap a la part del lateral, d'acord, veurem com ja anem avançant i just tenim tots els treballadors ja col·locant panells d'encofrat, assegurant-se que tot està correcte per començar a extendre la marea de ferralla també per tota aquesta zona, tota aquesta part del córner que encara ens queda i que després encara quedarà més perquè hauran de fer tot el forat que correspon per la part del lateral. Doncs ara sí, ara ja que hem donat un cop d'ull a tota aquesta zona d'aquí, ja veiem com va creixent, també ho veiem des de dalt de la muntanyeta. Som-hi cap a la part del lateral i ja ho anirem veient des de lluny a veure si es decideixen per aixecar aquesta encavallada. Aprofito aquest vídeo ara que estem anant cap al lateral per donar-vos les gràcies. Com sempre, moltes gràcies per tots els missatges de suport, per donar-li a la campaneta, per donar-li a seguir, que és totalment gratuït. I la veritat és que, bueno, no dona diners, però anima molt. Són aquestes tonteries que fan molta gràcia veure com el canal, a poc va creixent de subscriptors interessats en l'estadi, en les obres. I mil gràcies per tots els missatges que em deixeu als vídeos de YouTube. Sobretot, els llegeixo tots, encara que moltes vegades no els puc contestar un a un, però sempre els llegeixo tots. Els bons i els dolents. Tots. Ja et dic, moltes gràcies, m'esteu ajudant moltíssim, tant a créixer, a fer bon contingut i al final també a intentar anar comunicant millor, intentar pronunciar millor
millorant el meu català, perquè també, la veritat, és que a la societat en la que estem cada cop s'està perdent més l'idioma i li hem de donar una mica de reforç. Ja que pels mitjans convencionals, als que els hi dediquem també tants recursos públics, no estem aconseguint que realment l'idioma transcendeixi a altres públics més joves o a altres aplicacions, doncs com a mínim a veure si a través de les xarxes socials ho aconseguim una miqueta més. Som-hi, anem a veure què ens ha d'ensenyar avui la part de lateral. Bueno, des d'aquí, ja des que han començat a muntar això que no acaben de muntar, no es pot veure gaire bé, però perquè us fa una idea, ja us podíeu fer la idea també des de la imatge que vam pujar, des del punt de vista de la grua, però des d'aquí també mireu com han anat avançant tots aquests panells d'encofrat, també ara des de les trinxeres, veiem molt més com es va extenent i també a través una mica de l'estructura podem veure com estan treballant a l'interior, però totes aquestes coses és complicat de poder-les mostrar amb el mòbil. Som-hi, continuem cap a l'esquerra. I ja estem a la cantonadeta lateral, començarem a passejar ara. Justament hem passat ara per la part del córner de gol nord, amb lateral, on comentàvem que estava creixent tota la zona de panells d'encofrat i mireu també per tota aquesta part de la grua torre, supergrua número 4, com ja tenim tot al voltant també ple de panells d'encofrat, que fa poc vol dir que han formigonat tota aquesta zona i també la 0,5, la part 0,5 que estem veient des d'aquesta imatge, com també ja la tenim formigonada. A poc anirem creixent i també aquí al lateral no podem veure gaire des d'aquí, però el mur de contenció continua avançant també, continua creixent. Així que vinga, va, som-hi amb la passejada. Avui molt completa. Està sent un dia molt xulo, la veritat és que sempre que m'ho puc deixar ara pels dissabtes al matí, sí que és un plaer poder fer el vídeo, em surt el vídeo jo crec que molt millor, també estic molt més còmode, perquè no vas amb pressa, i avui encara agraeixo que el dia ens està respectant. Tota aquesta zona d'aquí, ja veiem també, just aquesta entradeta, és on es queden per anar entrant just al matí quan es comencen a aglomerar per aquesta zona d'aquí cap a les 7:15. Doncs és per on comencen a fer via. Sí. Per on comencen a fer via cap a l'interior de les instal·lacions. I aquí estan, aquí es comencen a reunir i, bueno, i cap dins, tu. I veieu també com va creixent l'estructura. És un goig, de veritat, poder anar veient com va avançant. Ara arribarem cap a la porta, farem el típic salt, a veure si no ens diuen gaire coseta, i continuem. Bueno, ens hem encertat la porta ja. Ja veiem també com comença a animar-se la pluja. Aquesta zona ja la teníem enllestida des de fa temps. Veiem com van aglomerant encara peces de l'estructura per anar-les col·locant a dalt, però molt xulo. La veritat és que el que estava comentant, els dissabtes m'encanta venir per aquí. De fet, ara acabo de trobar un pare amb la seva filla supermaco, que et diuen coses, doncs, bueno, que animen. La veritat és que tots els comentaris positius a tota la gent que ens dediquem a crear contingut ens ajuden moltíssim. I els comentaris negatius també, o sigui, el bo d'exposar-te públicament és que has d'estar per les bones i per les males. I el bo de les crítiques és que et permeten millorar. Així que molt agraït sempre a tots els comentaris, tant bons, tant positius com negatius. I bueno, els negatius que no serveixen de res, ja els agafem i els llancem a la paperera i no els hi fem ni cas a la gent amargada que es dedica a llançar merda per la boca. Bueno, cadascú té el seu hobby, hi ha gent que donem voltes al camp amb un mòbil aixecat amb un pal i hi ha gent que es dedica a menjar xetos a l'escriptori de casa seva a insultar a la gent per crear contingut en català. Bueno, doncs molt bé, tu. Estupendo. Ens mengem una palmera i ja arribem a la porta del final del lateral. Ara sí, avui baixarem pràcticament fins a baix. I justament aquesta zona és encara la que estan rematant el mur de contenció. I fins aquí! Camp Nouers ja està, ja hem donat la volteta, un altre matí de dissabte, un pèl plujós. Ara just s'està fotent això horrible, se m'està mullant un pèl al mòbil, però no passa res. Com sempre, moltíssimes gràcies a tots i a totes que esteu aquí darrere, donant-me suport, veient l'avenç del nostre estadi
que serà espectacular, deixant comentaris de qualsevol dubte i, bueno, de qualsevol coseta que voleu. Jo ho llegeixo i us reacciono. Així que, merci per ser-hi, merci per compartir, merci per donar-hi el like. Si heu arribat fins aquí, ja sou Camp Nowheres. Vinga, va, fins la pròxima!